fer 3 recomanacions literàries per aquest Sant Jordi, que són les següents. Una és Sang a les drassanes, que es va publicar l'any 25 o 26, em sembla, per primera vegada, i que, en fi, en aquesta edició en català a contravent, jo és la que recomano, és de fa uns 10 anys, i ara ha tornat a sortir a Libros de la Vanguardia. El recomano molt perquè és un llibre que ens parla del barri xino, el barri xinès, el barri xino, i aquesta persona, el Paco Madrid, el Francesc Madrid, va ser l'escriptor que va donar nom a aquesta zona del districte 5è de Barcelona. Un altre llibre que recomano és Vanguard of Nazism, que parla del moviment dels Freikorps, els exèrcits lliures, els cossos lliures, els quals va recórrer l'Alemanya de la República de Weimar per sufocar els aixecaments bolxevics de principis de la República i que després van donar d'una forma indesitjada, però segurament van ajudar que es gestés l'autoritarisme i el militarisme que va desembocar en el nazisme. Un llibre molt interessant, un assaig de referència per saber, per conèixer la inestabilitat de la República de Weimar dels primers anys. Finalment, aquest llibre, que recomano també, aquest és en castellà, de Sajalin Editores, i es diu Parte de guerra, d'un escriptor, Detlef Koppen, i ens parla, doncs, això, com diu, la Primera Guerra Mundial vista des de la perspectiva alemanya, on es veuen aquestes escenes terribles d'aquesta guerra que no s'acabava mai, que es pensaven que duraria uns mesos i que no va ser així. Gràcies, bon Sant Jordi!